Bosses palpebrals, el rejoveniment de la mirada. Les bosses palpebrals es formen perquè l'ull està envoltat de greix i aquest greix que està dintre de l'òrbita a vegades està desequilibrat i aleshores surt cap a fora i apareix a gent jove aquest tipus de bossa o a gent més gran perquè ja ha envellit una mica. Té diverses causes, hi ha diverses teories, però bàsicament és el volum que hi ha dintre de la conca de l'ull el que determinarà que surti més bossa o menys. Es poden prevenir si notes que tens tendència posturalment. A l'hora de dormir una mica assegut i aplicant gel en els ulls. De totes formes, quan ja han aparegut les bosses palpebrals, que no és una inflamació, sinó que és algo físic, l'única manera que hi ha de treure-ho és quirúrgicament. L'únic que pots fer, potser és cuidar la pell perquè estigui més hidratada, però és que de totes formes la sortida de la bossa no la impedirà la pell, però almenys es veuran menys arrugues per fora. Però la bossa produirà igual perquè són estructures de dintre de l'ull, el septum, que és la que ens posa les bosses inferiors en el seu lloc. Hi ha un factor genètic molt important i és només mirar a la seva família com tenen la disposició dels ulls. Si ja veus que aniran a més perquè la teva família en hi ha, és millor parar-se-les abans que més tard perquè la pell es retraurà més i no tindrem que fer cirurgies. Per les bosses palpebrals, la realitat és que el tractament és el quirúrgic, perquè pots fer coses per endarrerir-ho una mica o per, si t'aixeques un dematí molt inflat, baixar una mica la inflamació, però no servirà a llarg plaç. L'única manera d'arreglar-ho, de solventar-ho, és fent una intervenció quirúrgica. I en aquesta intervenció quirúrgica és molt important no tratar la musculatura. Recomano que es facin les cirurgies transconjuntivals per dintre la conjuntiva de l'ull, treure les bosses, veure si no s'adapta bé, aleshores la pell, sempre podem treure una mica de pell, però només pell, i si fa falta també es pot anclar la pell en el costat de l'ull, que es diu una acantopèxia, però aquesta preferim no fer-la, a no ser que sigui molt necessari, perquè podria modificar una mica l'ametlla de l'ull.